time, ticket ting time, ticket ting time, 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 ticket ting time, ticket ting time, time. Aquesta història comença amb un noi que, disgustat amb la gent gran, viatjava per tot el món amb el seu avió, fins que per una avaria es va estrellar al desert. Al cap d'una estona es troba el petit príncep i li diu que li dibuixi un xai. Després de dibuixar-li molts xais, es cansa i li dibuixa una capsa, on es suposa que hi ha un xai. El petit príncep diu: "És just el que el volia." El petit príncep rega i cuida a l'única rosa que sap que hi ha al seu planeta, encara que sigui una mica desagraïda. Disgustat amb la rosa, se'n va a altres planetes i troba un rei que, solitari al seu planeta, li obliga a quedar-se. Però el petit príncep se'n va perquè no li sembla bé que l'obligui. El petit príncep arriba a un altre planeta i es troba un home vanidós que li diu que li ha d'admirar. Al principi, li agrada aplaudir el vanidós, però cansat de la monotonia, després de 5 minuts, decideix marxar. El petit príncep va a un nou planeta on hi ha un home alcohòlic que beu sense parar. Llavors li pregunta per què beu. L'home alcohòlic li respon que beu per oblidar-se de la vergonya de beure. Després d'allò, el petit príncep marxa sorprès. El sisè planeta era 10 vegades més gran que els altres. Hi havia un lleure que estudiava el seu llibre, ple de mars, rius, ciutats, muntanyes i deserts. El petit príncep, després de preguntar diferents coses, va arribar a una paraula: efímer. El lleure va dir que una cosa efímera és com una flor, que pot desaparèixer, i li va recomanar anar al planeta Terra. El petit príncep va marxar pensant en la seva flor. El petit príncep va arribar a un desert i va dir: bon dia, va contestar la serp. On estan els homes? La Terra és molt gran, aquí no hi ha ningú. Però ja et puc ajudar a arribar de la Terra on vens. Però tu ets una ànima pura i vens d'una estrella. Els dos es van quedar en silenci. Després d'una estona, el petit príncep va marxar. Després de caminar molta estona, el petit príncep va arribar a un jardí ple de roses. Bon dia, van respondre les roses. Qui sou? Som roses. I el petit príncep se'n va anar trist. Realment, no era l'única, la meva rosa. I es va posar a plorar. Més endavant, el petit príncep es troba a una guineu. Podem ser amics? Va preguntar el petit príncep. Només si em domestiques, va dir la guineu. Què significa domesticar? Fer-nos amics. Tu ets com qualsevol altre nen i no tinc necessitat de tu. I tu tampoc tens necessitat de per mi. Crec que t'estic entenent. Hi ha una flor que crec que m'ha domesticat. La trobo molt a faltar. Et diré el meu secret. Només si es veu bé amb el cor. L'essencial és invisible als ulls. Bon dia, va respondre el guardagulles. Què fas aquí? Classifico els viatgers de l'estació. I de sobte va aparèixer un tren amb moltes persones. Tenen pressa, va dir el petit príncep. I va comprendre que als homes només li importa el treball. Estaven els dos, el pilot i el petit príncep, al desert, sense res que veure. S'anaven a morir. Tinc set, va dir el pilot. Busquem un pou, va dir el petit príncep. No hi ha pous al desert. Igualment, van anar a buscar un pou. Van anar a caminar hores en silenci. Després, va dir el petit príncep, el desert és bonic. El que fa bonic el desert és que en algun lloc s'amaga un pou. Després de beure aigua, el petit príncep es va enfilar una roca al veure una serp. Tenia molta por i no li deixava baixar. La serp el va aconseguir mossegar-lo. El pilot va arribar a temps per rebre de braços al petit príncep. Jo també torno a casa avui. Tornaré al meu planeta. Quan miris al cel, riuré i tu riuràs amb mi. Adeu, va dir el petit príncep. Després, un raig de llum enorme el va submergir. Va desaparèixer per sempre.